comencem un nou programa de Pica Lletres des de l'Escola Municipal de Música de Victòria dels Àngels. I amb aquest setè programa ja ens acompanyen aquí a la meva dreta la Cris, la Tània i la Georgina del Col·legi Tabor de Santa Perpètua. Un fort aplaudiment per elles. I a la meva esquerra ens acompanyen el Pau, l'Ariadna i la Laia de l'Institut de Matadepera. També un fort aplaudiment per tots tres. Bé, com sabeu, són 5 nivells. Progressivament anirem augmentant el nivell de dificultat. Heu de lletrejar paraules, superar les diferents proves i del que es tracta és això, d'anar sumant la màxima quantitat de punts. Bé, cadascú ja té una vida, teniu una vida, si us equivoqueu no passa res, podrem continuar. I si esteu preparats i preparades, comencem per aquest primer nivell. Sí? Amb ganes? El públic també té ganes de començar? Sí! Molt bé! Doncs comencem amb aquest primer nivell, amb el nivell 1. Comencem aquí, per tu, Cris, primera paraula, laca, laca. Laca, L-A-C-A. Correcte. Mania, mania. Mania, M-A-N-I-A. Correcte. Naip, naip. Naip, N-A-I-P. Correcte. Pro, pro. Pro, P-E-R-O amb accent obert. Correcte. Revés. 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 R-E-V-E amb accent tancat, S. Correcte. I última paraula, llana. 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 L-L-A-N-A. Correcte, molt bé. Acabem aquest primer nivell. El nivell 1. De moment suposo que bé, no? Abans em dèieu que estàvem una mica nerviosos, però ja més tranquils. Sí? Sí? No parleu gaire, eh? Sí? Vale, doncs comencem amb el nivell 2. Ara aquí les paraules, abans comptaven, sumaven 10 punts, ara ja comencen a sumar 20 punts. El nivell de dificultat es manté una mica més o menys i comencem, com sempre, per vosaltres. Primera paraula d'aquest nivell 2. Pelicà, pelicà. Pelicà. P-E-L-I-C amb accent obert. Correcte. Romana, romana. Romana, R-O-M-A-N-A. Correcte. Sinfonia, sinfonia. Sinfonia, S-I-M-F-O-N-I-A. Correcte. Ressupor, ressupor. R-E-S-S-U-P. Incorrecte. La vocal que hi ha entre les dues S's i la P no és una U, és una O. Bé, no passa res. Retirem aquesta primera vida. No passa res, encara tens una altra. I continuem amb aquest segon nivell. Entonar, entonar. Entonar, E-N-T-O-N-A-R. Correcte. I última paraula per tu, divisori, divisori. Divisori, D-I-V-O. Incorrecte, t'has fet un embolic amb les lletres. Després de la B baixa no hi va una O, hi va una I. Bé, retirem aquesta vida, però el mateix. Encara tenim una altra més, o sigui que no passa res. I acabat aquest nivell, anem amb l'embarbussament. Us reparteixo una targeta a cadascun dels grups. Heu de triar un membre de cada grup, haurà de llegir-la correctament, bona vocalització, bona puntuació, i sumareu, si ho feu bé correctament, 25 punts. Vosaltres ja teniu? Sí? Doncs quan vulgueu. La Leila llegeix les lletres del bric del llet i les veu lletges. Anem a comprovar, a veure. Molt bé, doncs 25 punts per vosaltres. Vosaltres ho llegirà l'Ariadna, sí? Doncs quan vulguis. De ploure, prou que plou, pau, però plou poc. Comprovem. Molt bé, 25 punts també per vosaltres. Molt bé. Doncs 25 punts que han sumat cadascun dels grups. I anem ara per al nivell 3. Ara sí, ara ja comencem a pujar la puntuació. 30 punts cada paraula. Continuem amb vers en infinitiu i no tenim homòfons.
Comencem per tu, Cris. Fregidora, fregidora. Fregidora. F-R-E-G-I-D-O-R-A. Correcte. Podeu, sí, sí, home, ho ha fet bé. Molt bé. Llanterna, llanterna. Llanterna. L-L-A-N-T-E-R-N-A. Correcte. Tània, maquinista, maquinista. Maquinista. M-A-Q-U-I-N-I-S-T-A. Correcte. Enrabassat, enrabassat. Pots repetir-ho? Enrabassat, enrabassat. Enrabassat. E-N-R-A-B. Incorrecte, has dit A, però aquesta vocal és una E, i la B, que hi ha després, és baixa. Bé, quedes eliminada, Georgina, però bueno, continuem. I última paraula per vosaltres d'aquest tercer nivell, detonació, detonació. Detonació, D-E-T-O-N-A-C-I, o amb accent tancat. Correcte. I, atenció, última paraula, escalivar, escalivar. Escalivar, E-S-C-A-L. Incorrecte, has dit C. Aquesta lletra en català es diu C. Bé, aplaudiment també per la Laia. Quedes tu sol, Pau. Amb ganes, no, Pau? Què? Sí? Tens una vida també, de moment? Vosaltres manteniu les tres vides. De moment, com estan anant? Molt bé, molt bé. Sí? I tu, bueno, solet, però... Bé, i el públic què, de moment? Com ho està veient? Bé? Sí? Bé, doncs ara que ja hem acabat aquest nivell, anem a per l'endivinalla. Ara, atenció, perquè llegiré dues endivinalles. També es mereix la rapidesa. Qui primer premi el pulsador intentarà dir la resposta. Si és incorrecte, farem rebot, i si és correcte, sumem 25 punts. Sí? Preparat? Preparada? Sí? Primera endivinalla. Em vols dir quin plat hi ha que tothom menja a voler i se'l torna a endur tan ple com abans de començar? Torno a llegir-la una altra vegada. Em vols dir quin plat hi ha que tothom menja a voler i se'l torna a endur tan ple com abans de començar? 25 punts. A casa ho saben, el públic segur que també. Sí? Mira, diuen que sí. Sisplau, pensem-ne a repetir. La torno a repetir. Em vols dir quin plat hi ha que tothom que menja voler i se'l torna a endur tan ple com abans de començar? Una resposta... Sí? És molt senzill. Comencem compte enrere. Podeu arriscar perquè no perdeu res. Una vegada més i hi ha una resposta. Em vols dir quin plat hi ha que tothom menja voler i se'l torna a endur tan ple com abans de començar? Una resposta, compte enrere. 3, 2, 1... No? Comprovem a veure quina era la solució. La solució d'aquesta endevinalla és els caragols. Ara sí, no? Ara sí, bé, no passa res. Tenim una altra oportunitat per aconseguir aquests 25 punts. Va, llegeixo, atenció. La mare brama contínuament i els fills són muts de naixement. La mare brama contínuament i els fills són muts de naixement. Aquesta sí? A veure, Pau. La vaca. La vaca? Sí? Sí. Comprovem, a veure. No, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Rebot per vosaltres. Us la torno a llegir. La mare brama contínuament i els fills són muts de naixement. Pensem... El públic també està rumiant... Riuen, això què vol dir? Que la saben, que no la saben? Que sí? Sempre ho sabeu vosaltres, però ja sabeu que no podeu dir res, eh? Va, una última vegada, que us la llegeixo, noies, una última. Sí? La mare brama contínuament
i els fills són muts de naixement. Si no, faríem rebot una altra vegada. Si la tenim, necessitem una resposta. 3, 2, 1... S'ha acabat el temps i no heu dit, no heu trobat la solució. I és que era molt senzilla, també. La mar i els peixos. Sí, ara sí. Clar, quan diuen la solució, no, és molt més fàcil. És més fàcil quan la tenim. Però bé, 25 punts que s'han perdut, però no ho passa res, perquè portem uns quants ja acumulats i anem a veure quan heu acumulat cadascun dels equips. A veure. El Tabor de Santa Perpètua de la Moguda ha aconseguit sumar un total de 205 punts. Molt bé. I a veure... I el grup B de l'Institut Matà de Pere ha aconseguit sumar-ne 105. Molt bé, també. Un aplaudiment també per tots dos. I ara sí, ja comencem a complicar una mica més. Nivell 4. Comencem aquest nivell 4. Appear. Complements d'electrònica i telefonia. Appear. Trobaràs tot el que necessites per la teva tablet, ordinador i telèfon. Appear. Al carrer Sant Pere número 50, Terrassa. Garcia Plana Jullers. Qualitat i disseny al millor preu. També comprem or i plata amb la màxima taxació, professionalitat i transparència. Estem al carrer Galileu, 220 de Terrassa. Aquesta és la nostra botiga. Us esperem per solucionar tots els dubtes que tingueu. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vine a Sport Centerland. Més viu que mai. Una mica, però també comença, compten 40 punts cadascuna de les paraules. Jo us les diré com abans dues vegades, i si no l'acabeu d'entendre em podeu demanar ajuda i jo us faré una petita definició per ajudar-vos també a lletrejar-la. D'acord? Comencem. Intemperant. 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 I-N-T-E-M-P-E-R-A-N-T. Correcte. Pau? Amortitzable, amortitzable. Amortitzable. E, M... Incorrecte. Incorrecte. Aquesta paraula comença amb una A, no pas amb una E. Bé, aplaudiment pel Pau. Retirem aquesta vida. Ara tens una altra. Paraula, va. Meteoròloga, meteoròloga. Meteoròloga. M, E, T, E, O, R, O, amb accent obert, L, E, G, A. Incorrecte, la vocal que hi ha entre la L i la G no és una E, és una O. La tirem la vida, primera vida que perd aquest equip, també al nivell 4, la primera vida, eh? Està molt bé. No, Pau, paraula, sí? Nebulitzador, nebulitzador. Nebulitzador, N, A, B, alt. Incorrecte. La primera vocal d'aquesta paraula és una E, no pas una A. Bé, quedes eliminat.
Però continuem amb vosaltres, perquè hem de sumar la màxima quantitat de puntuació. Va. Plastificar, plastificar. Plastificar. P-L-A-S-T-I-F-I-C-A-R. Correcte. I amb aquesta paraula acabem aquest nivell 4. I anem a per la frase feta. Molt bé, doncs ja estem a la frase feta. Dos frases fetes per aquest equip. Us llegiré el context i m'haureu d'explicar a veure què és el que significa. Són 25 punts si encerteu cadascuna de les diferents frases. El context és: no puc comprar-me res de més, estic a la sopa. No puc comprar-me res de res, estic a la sopa. Què vol dir estar a la sopa? Sí, la teniu? No la torno a llegir? No fa falta? No. No? Doncs... Estic arruïnat, no em queden diners. Comprovem, a veure. Correcte, molt bé. 25 punts més per vosaltres. Anem a per la següent frase feta. Context. Quina mala sort, li ha tornat a sortir el tret per la culata. Què vol dir sortir algú el tret per la culata? Públic, no, que no digui res. De moment ja porten 25 punts, a veure si poden sumar 25 punts més. Ho teniu? Sí. Sí? T'ha sortit malament el que volies fer, que no ho has fet bé. Anem a comprovar. Correcte, també, 25 punts més. Molt bé, doncs 50 punts que sumem amb aquesta prova i anem ara cap al nivell 5. Bé, últim nivell ja, eh? Ara hi ha 100 punts cada paraula. Sí? Preparades per començar aquest nivell 5, que ja és el més complicat de tots, però també l'últim? Sí, Cris? Biobibliografia. Biobibliografia. El mateix que abans, eh? Si necessiteu ajuda, m'ho demaneu i us llegeixo una definició. Us dono una pista. Vale, ajuda. Sí? Relació de la vida i dels escrits d'un autor. Biobibliografia, biobibliografia. Biobibliografia. A veure, torna a repetir. Biobibliografia. Endavant. B-I-O-B-I-B-L-O. Incorrecte, abans d'aquesta O hi va una I que no has dit. Bé, ens hem menjat una I, però no passa res, retirem aquesta vida. I, Tània, sí? Silenci, sisplau, que aquesta ja és més complicada. Diafragmèssim, diafragmèssim. Imperfet de subjuntiu. Nosaltres regulèssim el diafragma, que és per on entra la llum en un aparell fotogràfic. Diafragmèssim, diafragmèssim. Diafragmèssim. D-I-A-F-R-A-G... amb accent tancat. Incorrecte, aquesta E sí que porta un accent tancat, però abans hi va una M que t'has menjat. Ja quedes eliminada, Tània, però continuem. I següent paraula. Següent i última paraula ja d'aquest nivell, eh? Inconseqüència, inconseqüència. Inconseqüència. I-N-C-O-N-S-E. E, Q, U en dièresi, E amb accent obert, N, C, I, A. Correcte. Molt bé, un fort aplaudiment. Un fort aplaudiment. Ja hem acabat tots els nivells, totes les proves. Us podeu aixecar perquè anem a veure quins punts, quina puntuació heu aconseguit cadascun dels equips. A veure. Anem a escoltar. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El Centre Tabor de Santa Perpètua de Mogoda ha aconseguit sumar un total de 435 punts. Molt bé. I el grup B de l'Institut Matà de Pere ha aconseguit sumar-ne 105. També molt bé. Un aplaudiment. I ara a veure com...
com estan les posicions al Picar Ranking? El Picar Ranking, que està conformat pels 4 centres que han aconseguit millor puntuació i en el qual cada cop és més difícil d'entrar-hi, queda configurat de la següent manera. En quarta posició trobem el Sant Gabriel de Ripollet amb 475 punts. En tercera posició, el Tau de Sant Cugat amb 480 punts. En segona posició, l'Estatut de Rubí amb 540 punts. I en primera posició, una setmana més, l'Àgora de Sant Cugat amb 550 punts. Bé, heu fet molt bona puntuació, us heu passat bé? Sí, us ha agradat? Després ja estàveu més tranquil·les, sí? Vosaltres també contents d'haver estat aquí, sí? A veure, t'has quedat després tu sol, però bueno, ho han fet molt bé tots els equips o no? Sí. I vosaltres també us ho heu passat bé? Sí. Sí, a veure que es noti una mica. Ara sí. Molt bé, doncs ens acomiadem i fins al proper programa de Picalletres. Accent obert, N, C, I, A.